Bona nit, fans de Nintendo. Avui us volem ensenyar tot el que ens ha arribat de la saga Metroid per promocionar una mica la saga que portava temps que estava decaiguda i ara l'hem posat un altre cop en boca de tothom i de la millor manera. Tenim consola New 3DS XL, edició de Samus, el remake del Samus del Metroid 2 que havia de Game Boy però per la 3DS a la seva edició Legacy que porta un fotimer de coses i a part dos amiibos que estan xulíssims també que són exclusius de la saga Metroid. Bueno, ara us ensenyarem tot el contingut de l'edició Legacy de Metroid. Com podeu veure aquí a la part darrere fan una mica informació ràpida del que porta, com una banda sonora, un llibre d'il·lustracions, el joc pròpiament dit. També porta una moneda o, per exemple, una cosa que m'encanta és una caixa però que simula com si fos un cartutxo de la Game Boy. I el que està molt xulo també són els detalls de la pròpia capsa que tenen un efecte brillant aquí i aquí el casco de la Samus és molt, molt flipant. Sí, sí, sobretot la caixa, que la veus i dius, hòstia, s'ho han currat fins i tot de la caixa, que hi ha altres edicions que la caixa la deixen una mica més de lloc i el que importa és el joc. Anem a lo important. Ara comencem. El primer obrim i el que tenim és, em sembla que és la moneda. L'obrirem perquè la vegi tothom. La caixa que és bonica amb el símbol de Samus i mira, xulíssima. Està xulíssima. Com brilla. La capsa també brilla. No, no, està molt bé. Vale, ara seguim. El primer que veiem així més gran és l'artbook. Això, que és l'artbook. I que aquí, per exemple, tenim el logo del joc antic, del Metroid 2. Que si la gent, hi ha gent que no ho conec, però és aquest. I aquest és el del nou d'ara. I ara, per exemple, aquí amb il·lustracions de l'armadura Samus, quan es fa esfèrica, quan es va estar sense l'armadura, una mica un escenari. Bueno, estan molt guapos, la nau. Sembla una ceba. Comentari del dia, nois. Sí, sí, està molt xulo. I aquest em sembla que és del joc del primer, del 2. Que està, com veus, amb un altre fons i diferent. Estan com dels dos. Per una cara està el del joc d'ara, que està, es veu així, i de l'altra cara està el del 2. O sigui, estan els dos junts. Està molt ben pensat. És una bona idea. Bueno, ara continuem. I el que tenim és directament la caixa del joc, que és la mateixa de la normal, que ara després el provarem amb la consola. Deixem per aquí. Aquesta és la banda sonora del joc. Se l'enxula la portada, aquí amb les pistes. També hi ha per aquí la supercaixa Steelbook, xulíssima, que és la portada del joc del Metroid 2 original, amb el símbol de Nintendo, Game Boy, i per darrere com era un cartutxo. I però és com si fos una caixa d'un joc de 3DS. El que resta una mica és que a la versió d'aquí de Catalunya no és com la resta d'Europa i per exemple a les altres aquí sí que tenim la Legacy, però a les altres regions tenim que la caràtula és reversible i és bastant xula la caràtula reversible perquè és com si fos l'antiga de Game Boy. Però bueno, suposo que no se li pot demanar tot a Nintendo, és el que hi ha. Aquí bueno, tenim el codi. És per descarregar el joc clàssic original per la 3DS, suposo que la d'això virtual. No el rascarem ara perquè no, no, no.
I potser mai. Aquí una informació. I això, un petit pòster, que és el de, del joc, la caràtula. No, no, està molt xulo, s'ho han currat, la veritat. Després, tenim aquí dins... El clauer. El clauer. Que està aquí dins. Hauríem d'obrir-lo. Però com som col·leccionistes de la punyeta, no l'obrirem. Bueno, us quedareu amb les ganes. Mm. Si no, mira, ja tenim aquí. Captura foto i ala, pel Face. Però és això. És més o menys d'aquest tamany. És petitó. Però bueno, ja va bé. Si no, és molt gran. Vale. Els amiibos, si me la veu, els acabats són bastant guapos. Són dels millors amiibos que he vist. La veritat, està molt millor que els altres que hi ha de Metroid. No, tant els colors i de més la forma. I aquest, sobretot, és xulíssim perquè la textura del tacte és com si fos una mica així gelatinós, que es poda... és més blando i fa gràcia. I és tot molt transparent. No sé si es veuen molt els detalls, però és bastant impressionant. I bueno, i ara el que importa també, que és la consola. La consola sense cargador. Sí, gràcies Nintendo. Suposo que portarà una mica de bateria carregada perquè la puguem provar, perquè si no haurem d'esperar. Sí. Vale. Bueno, obrim això i tenim les cartes RAR, cartes de realitat augmentada i les manuals. I al principi ja no hauria de venir res més i només la consola, que la tenim aquí. Amb els típics papers de protecció. Sí. I mireu, és que el color és preciós. És un color daurat, xulíssim. Està molt guapo. I per l'altre costat, un vermell també molt guapo. Amb les Samus. El que no entenc és perquè té la mania Nintendo de fer la... que no la fiqui del revés, el dibuix, ja que quan tu estàs jugant, la gent te veu que estàs jugant amb el nino del revés. Però bueno, són petits detalls. Mm. Suposo que també volen que estigui, que tu quan l'agafes així i l'obres, que vegis el primer això, perquè el que t'interessa és el propi jugador, no tampoc la resta. I per aquí, normal, no hi ha tampoc molta diferència. Una New 3DS normal. I ara... Vale. Sí, sí. No, sí, estic mirant pel costat. I... provem. Sembla que sí que hi ha bateria. Uh-huh. Esperem una mica. Oh, mira, quina qualitat. Sense 3D. Vale. No hi ha català, així que... Sí. Haurem de ser... Españolitos. Vale. Súbelo. Sí, em volen fer una mica tutorial i de més. Vale, això és per la distància que has de portar. S'haurà de configurar, això ho deixem per més tard. Però bueno, fins aquí l'unboxing de merchandising de la nova sortida de Metroid i ara esperar amb ànsies el llançament del Metroid 4 quan hi hagi l'anunci oficial. Només dir que recordeu de subscriure-vos a nintendhype.cat, de mirar bastant la web, i de, tenim un grup de Telegram que esteu tots benvinguts i de participar també per Discord i sobretot Hype i Willy!